Soc la Blanca Castanyola, responsable del Departament de Turisme i Promoció de Quadrat Valley. Nosaltres som una finca agrícola que inclou un molí d'oli i inclou un edifici que a nivell arquitectònic ha rebut diferents premis també a nivell mundial. I el que fem és fer oli, fem un oli de molta qualitat amb una varietat típica de les Garrigues que es diu oliva arbequina i produïm uns olis una mica diferents perquè tenim en compte la diferència madurativa de les olives i també treure el pinyol o no per aconseguir que amb una única varietat obtindre diferents olis amb diferents característiques organolèptiques, acideses i textures. Nosaltres vam decidir formar part del clúster per un motiu obvi. Diuen que si vols arribar ràpid vés-hi sol i que si vols arribar lluny vés-hi acompanyat. Aquesta frase recull una mica l'essència del que és formar part d'un grup. Nosaltres creiem que la feina que fa el clúster per a posicionar el sector agroalimentari de Catalunya és una feina molt recomanable. Ens dona moltes oportunitats per poder crear xarxes, vigila també pels interessos de les empreses agroalimentàries, per la competitivitat del sector i creiem que són valors que a la nostra empresa encaixen molt per la filosofia de negoci que volem ser.